Hola, bon dia, hola a tots i totes. Espero que estigueu bé, espero que estigueu fent cas a totes les recomanacions del govern. Estem en una situació greu, una situació insòlita, i és cabdal que entre tots posem de la nostra part i complint les restriccions intentem no sortir de casa, o si hem de sortir que sigui estrictament imprescindible. Per tant, des de la meva persona us demano que fem aquest esforç, que serà difícil, perquè ho serà, no poder sortir de casa serà difícil, però fem-ho perquè el nombre de contagis està creixent, és un creixement exponencial i el sistema pot arribar a col·lapsar, i és responsabilitat nostra evitar que això passi. Per tant, us desitjo salut, us desitjo que pugueu tenir paciència, i a partir d'ara la feina la farem via online. Us penjaré totes les informacions al Classroom, podeu contactar amb mi via correu electrònic quan ho desitgeu i jo intentaré respondre el més aviat possible. Com us dic, totes les informacions les penjaré al Classroom, penjaré aquests documents amb els plans de treball en els quals us explicaré tota la feina prevista al llarg de la setmana, d'acord? I també us acompanyaré amb un vídeo en el qual us llegeixo una mica el pla de treball que us presento i una mica una explicació oral per part meva, que serà potser més fàcil d'entendre que no pas tota una lectura ja que poden generar certs dubtes, d'acord? Bé, de moment, coses comunes per a tots els grups. Hem de saber que les dates límits d'entrega dels treballs seran els divendres a les 23:59, d'acord? Podeu entregar abans els treballs, però la data límit serà a les 23:59. Són activitats avaluables, són activitats en les quals seguim avançant temari. Per tant, és obligatori fer-ho, d'acord? No hi ha excusa, hem d'estar en contacte via Classroom en tot moment. Llavors, si les feines les teniu abans, les pugeu, però jo a partir de dissabte començaré a comprovar qui ha entregat les feines i a partir d'aquí començarem les correccions, començaré a posar nota. Òbviament, tots els retards seran penalitzats. Bé, comencem amb les feines que he assignat a català a primer d'ESO, d'acord? Com ja hem vist la setmana anterior, seguirem treballant a l'apartat del nom, que ja teniu els apunts de la setmana anterior. Simplement cal consolidar tots els coneixements que tenim amb una sèrie d'activitats. La setmana que ve començarem l'adjectiu, que ja veureu que en temes d'ortografia és bastant semblant al nom, d'acord? Important, què hem de fer? Doncs simplement les activitats de la pàgina 77 del bloc del primer trimestre, la 31, la 32, la 33, la 34, la 36, la 37, la 38, la 39, la 40, 41 i la 42. Totes les activitats les heu d'entregar via Classroom, d'acord? Ho feu en el vostre paper de llibreta, en el vostre paper pel dossier, li feu amb el telèfon mòbil, feu fotografies, i ho pengeu al Classroom. Òbviament, la feina d'estar neta, la feina d'estar polida. Recomanació, feu servir un bolígraf per escriure un enunciat i un altre bolígraf d'un altre color per escriure les respostes. D'acord? I òbviament, com dic, els enunciats s'han de copiar. La feina 2, amb el tema del llibre de la lectura, doncs al final anem tots com podem, no el podem acabar tots junts, per tant, acabem el llibre de lectura aquesta setmana, que teniu temps de sobre per llegir, i el que haureu de fer és un resum del llibre de Matilda. Amb aquest resum, simplement, el podeu fer via ordinador, Word, PDF, Docs, el que vulgueu, ho podeu fer via ordinador. Sempre us dic que si ho feu via ordinador, aprofiteu amb els correctors que ja us poden pal·liar una mica certes faltes d'ortografia, i el que heu de fer és un resum de tota la trama. Heu de parlar d'alguns personatges i valorar al final. Quan dic valorar al final vol dir que m'heu d'explicar al final i que vosaltres digueu si us ha agradat, no us ha agradat i els motius de per què. D'acord? Aquesta és tota la feina de l'AFA de primer d'ESO meva, l'AFA C. Qualsevol dubte, ja sabeu, m'escriviu un correu i intentaré resoldre-ho. Gràcies.